L'espectacle que venim a fer es diu El batec del bosc. És un espectacle amb música en directe on un nen que es diu Guim, a través de tota una aventura en el bosc, descobreix els secrets de la música. Normalment amb aquesta obra els nens es queden sorpresos de veure els instruments en directe. És una manera d'introduir els conceptes bàsics de la música a través d'un petit conte. Hey!